M'agradaria convidar a tots els tècnics d'esports dels nostres municipis a participar en aquest seminari, un seminari que impulsem des d'Esports Diputació amb la col·laboració de l'Ajuntament de Manresa i impartit per la Fundació Isidre Esteve, per garantir que les persones amb algun tipus de discapacitat puguin accedir i puguin practicar també amb total garantia en les nostres instal·lacions esportives i d'aquesta manera poder-se sentir plenament integrants de la nostra societat també a través de l'esport. Fent esport sempre hi guanyes, penja't una medalla.